Hola, sabeu qui sóc? Sóc la Efa de la farinera i us he vingut a veure per donar-vos un missatge. Hola, que em coneixeu? Sóc l'Amanda. I jo? Qui sóc? Sóc la Marina. I a mi, que em coneixeu? Sóc l'Agnès. Sabeu una cosa? Us trobem molt a faltar. Ens encanta la vostra imaginació i poder veure totes les vostres creacions artístiques. No patiu, els treballs que ja teniu fets els tenim molt ben guardats en les vostres carpetes. Per poder seguir expressant la vostra imaginació i creativitat, us anirem compartint cada setmana diferents activitats i propostes que podreu fer des de casa amb el que tingueu. Animeu-vos i participeu!